sí que està per aquesta tassa i volem fer-ho, volem l'1%, perquè està aprovat per el ple. Per què no s'ha fet? Doncs nosaltres volem fer-ho. El tema és aquest 1%, però per aconseguir tot això s'hauria de fer un pla urgent, perquè contra més triguem és pitjor. És a dir, estem endarrerint aquesta ajuda que necessita molta gent. Aleshores, nosaltres, per la nostra part, si governem, seria un pla urgent. El primer dia seria baixar el sou, com hem dit, el 20%, perquè se pot fer tot això. És que se pot fer. El que passa que, clar, hi ha altres prioritats, però hem de mirar les prioritats que realment la gent necessita. Tenim que aconseguir una referència de ciutat, però en altres àmbits, no turístic. Hem de mirar també mirar per la cooperació, per el medi ambient, etc. Acabar amb les desigualtats, perquè hi ha molta desigualtat en aquesta ciutat. Hi ha molta, com ha comentat el company, hi ha ciutadans de primera i de segona. Això s'ha d'acabar. I hem d'impulsar una ciutat lliure de pobresa i, com a últim, reorganitzar els serveis socials dintre de les competències de l'Ajuntament i en base als recursos aconseguirem una Vilanova millor, que és el nostre objectiu de guanyar. Moltes gràcies.